Bona tarda. Avui us volem presentar l'últim llibre de l'Albert Villaró, La companyia nòrdica. És una novel·la històrica ambientada al Pirineu al segle XIX. La novel·la comença quan l'Albert Villaró, l'any 1997, era arxiver municipal a la Seu i va rebre empenyora de la vídua d'un paleta col·leccionista d'antiquitats al dietari d'un soldat prussià que va participar en la Primera Guerra Carlina, l'Ulrich von Wilhamowicz. Militar amb estudis, botànic i violinista que fins i tot parlava una mica el català. Aquest quadern ens descriu els fets increïbles que van succeir aquella primavera de 1837, on una presència maligna es dedica a liquidar soldats liberals. Aquests fets, en Ulrich von Wilhamowicz els viu amb uns companys de viatge molt especials. El capità mèdic dels liberals, Osinalde, el pare Cebrià, un monjo fugit de Montserrat, la Mary Eyre, una corresponsal de guerra americana, el príncep Lichnowsky i la Mina, una misteriosa dona d'aigua. És una novel·la fantàstica i sorprenent, tenyida d'humor i d'acció en què la ciència i els elements sobrenaturals tenen un paper molt important. Amb aquesta obra, Villaró vol fer un homenatge a la manera d'escriure de Joan Perucho, per qui sent una sincera admiració en el centenari del seu naixement, el passat 7 de novembre. Bona lectura.